Bona tarda. Un miler d'estudiants de quart d'ESO rebran orientació en una nova edició de la mostra d'ensenyament a la Casa Bauman. La mostra ofereix orientació en matèria de formació a aquests joves que estan a punt de canviar d'etapa educativa. Una vintena de centres de secundària de la ciutat han concertat una visita ja. La mostra d'ensenyament s'ha consolidat com una cita ineludible per a joves que necessiten orientació. Més de 10.000 han rebut assessorament des de la primera edició l'any 2002. Ampliem detalls després de conèixer el sumari. L'Ajuntament fa un reconeixement públic als cossos policials de la ciutat. S'ha destacat la tasca dels agents i també de ciutadans que han protagonitzat serveis d'especial rellevància durant el 2014. El Terrassa vol guanyar el Sabadell B al derbi comarcal que tindrà lloc a l'Olímpic. Una victòria dels de David Pirri, combinada amb altres resultats de la jornada, els podria tornar als llocs de play-off descens. Obren una convocatòria per trobar una família per actuar al Festival TNT. El projecte escènic busca familiars de tres generacions diferents que tinguin relació amb la dansa no professional. Fins al 29 d'abril, un miler d'estudiants de quart d'ESO rebran orientació en la 14a mostra d'ensenyament. La iniciativa s'ha consolidat com una cita per a joves que necessiten assessorament al final d'una etapa educativa. Com a novetat enguany, s'ofereix també informació a pares i mares. La Casa Bauman acull fins al 29 d'abril la 14a edició de la mostra d'ensenyament. Està organitzada pel Servei de Joventut i Lleure Infantil i s'adreça a l'alumnat de quart d'ESO. Ofereix orientació en matèria de formació a aquests joves que estan a punt de canviar d'etapa educativa. 21 centres de secundària de la ciutat han concertat una visita. Aquests són els alumnes de l'Institut Can Jofresa. Formen part del miler de persones que visitaran la mostra en aquesta edició. De fet, per donar cabuda a nous centres, aquest any s'ha ampliat l'horari. La mostra d'ensenyament s'ha consolidat com una cita ineludible per a joves que necessiten orientació. Més de 10.000 han rebut assessorament des de la primera edició l'any 2002. Les visites per a centres tenen una durada aproximada d'una hora i consten de dues parts. Una explicació general del sistema educatiu vigent i després el grup es divideix entre estudiants que vulguin fer batxillerat o cicles formatius de grau mig i altres opcions. Per a la Montse Burgaia, la sessió d'aquest dimecres al matí ha estat decisiva. Però crec que al final faré cicles i per al món en el que vull estar crec que m'han informat bastant bé. Cicle d'integració social i suposo que entraré a treballar en alguna llar d'avis per ajudar a gent que necessiti. A més, la mostra és de lliure accés i oberta a tothom totes les tardes de dimarts a dijous. Com a novetat, cal destacar l'obertura d'un nou espai, l'assessoria per a famílies. Aquest any el que hem volgut és col·locar una atenció molt preferent a través d'entrevistes, a través de petits tallers que farien de cara als pares i a les mares que sigui una decisió d'aquelles el més madurada, el més parlada, amb la idea que sigui la millor tria. Per rebre aquest servei cal sol·licitar una cita prèvia. Reconeixement públic de la Corporació Municipal als cossos policials de la ciutat. En un acte que s'ha fet aquest dimarts, s'ha destacat la tasca d'aquells agents i també ciutadans anònims que han protagonitzat serveis d'especial rellevància per preservar la seguretat de la ciutat durant el darrer any. Aquest dimarts ha tingut lloc al Saló de Plens de l'Ajuntament de Terrassa el tradicional acte de lliurament de medalles i distincions als cossos policials de la ciutat. Es tracta d'un reconeixement públic de la Corporació Municipal a aquells agents i també ciutadans anònims que han protagonitzat serveis d'especial rellevància per preservar la seguretat durant el darrer any. Dels agents que han estat felicitats, hi ha policies que han evitat suïcidis, han impedit robatoris, han rescatat a persones de gossos perillosos i han evacuat a temps els habitants d'un habitatge que s'estava cremant. L'acte també ha servit perquè prengui possessió un nou agent de la Policia Municipal i perquè aquells agents que porten més de 30 anys rebin una distinció honorífica. I aquí tenim l'exemple de persones que han complert amb el seu deure i ho han fet de forma destacada, ho han fet de forma singular, mereixedora d'una distinció també especial. Crec que en això hi ha una lliçó, hi ha un estímul pels seus companys i companyes, hi ha un estímul pel conjunt de funcionaris i funcionàries de qualsevol administració pública
també pels polítics i polítiques i pels ciutadans i ciutadanes. Aquí estem per servir i no per servir-nos ni perquè ens serveixin. D'altra banda, l'Ajuntament ha distingit dos col·lectius. L'empresa Decathlon, per la col·laboració amb la Policia Municipal per als programes d'educació viària, i l'Associació Catalana de Residents Senegalesos per millorar la relació entre els seus membres, la resta de la ciutadania i la policia. El secretari d'Organització de Convergència Democràtica de Catalunya, Josep Rull, ha participat aquest dimarts a la nit en un nou fòrum organitzat pel Rotary Club de Terrassa. L'acte ha portat per títol El full de ruta cap a la independència. El Rotary Club ha decidit organitzar una sèrie de fòrums oberts al considerar que estem en un any històric pel nostre país. Per aquest motiu vol oferir l'oportunitat de sentir l'opinió de les persones que són protagonistes de l'actual marc polític. Els assistents han pogut escoltar i participar en la xerrada de Josep Rull, que també és advocat i secretari tercer del Parlament de Catalunya. I el Partit Popular de Terrassa ha presentat els primers 10 candidats de la seva llista per a les eleccions municipals de maig. Una candidatura jove amb experiència, formació i coneixement del territori que encapçalen els ja regidors Gabriel Turmo, Àlex Rodríguez i Ángeles Peinado. Els populars esperen mantenir els 4 regidors actuals. El Partit Popular ha presentat aquest dimarts a la plaça de la Torre del Palau les 10 persones que encapçalaran la candidatura de la formació a les properes eleccions municipals a Terrassa. A Gabriel Turmo, que encapçala la llista per segona vegada, el segueixen els fins ara regidors Àlex Rodríguez i Ángeles Peinado. La presidenta de Noves Generacions a la ciutat, Marta Jiménez Arcusa, ocupa la 4ª posició. L'economista Fernando José Gracia, la 5ª, i Albert Alós, assessor empresarial, se situa en el número 6. Al 7è lloc l'ocupa Eva Magdaleno, diplomada en Ciències Empresarials. Continuen en el 8 la independent Antònia Rodríguez, vinculada al moviment veïnal del barri de Poblenou, i del sector comercial, Agata Barbanya, el 9, i Pere Sala, també independent, el 10. Turmo defensa que la del Partit Popular és una candidatura jove que aposta per la renovació que li falta a la ciutat. És una llista que combina experiència, evident, amb els companys Àlex i Ángeles, que són regidors i aporten quasi 4 anys de regidors a l'Ajuntament, que combina experiència amb joventut, amb la presidenta de Noves Generacions, que ara faré referència a altres membres de Noves Generacions, formació, coneixement del territori. El candidat del PP a l'alcaldia és conscient que les enquestes no els són favorables. Amb tot, consideraria un molt bon resultat mantenir els 4 regidors actuals i un fracàs treure'n menys de 3. El local d'Esquerra Republicana de Catalunya a Terrassa ha acollit aquest dimarts a la nit el sopar de la República, amb el qual es commemora els valors republicans i on s'ha aprofitat per celebrar la 12a edició dels Premis Gorra, Frígia i Guillotina. En l'acte s'ha atorgat el Premi Gorra Frígia, que ha estat per Francesc Oliver i Dinarès, activista cultural terrassenc en diferents àmbits. El podem veure en aquestes imatges. El jurat ha valorat la seva tasca en l'escoltisme, l'associacionisme i la implicació en la cultura i política. Francesc Oliver és l'actual president honorífic de l'Ateneu Terrassenc, entitat que va refundar l'any 1996. Per la seva banda, el Premi Guillotina ha recaigut amb el ministre de Cultura, Juan Ignacio Bert. El Premi Gorra Frígia reconeix els valors republicans com la solidaritat, la llibertat i la igualtat. El Guillotina premia les personalitats que destaquen pels seus atacs a Catalunya, a la llengua o a la cultura catalana. Avui, dimecres, es disputa el gruix de la 33a jornada de Lliga del 5è grup de la 3ª divisió. I a l'Estadi Olímpic, a partir de les 8 del vespre, no es viurà un partit qualsevol. Serà el derbi comarcal amb el Sabadell B, el filial del Centre d'Esport Sabadell, que ja va tenir una primera presa de contacte a la primera volta i que va acabar amb empat a un gol. Amb l'ambient enrarit que viu la plantilla pels impagaments i sense clarificar-se el futur de l'entitat, l'equip de David Pirri se centra en l'apartat purament esportiu. Busquen un triomf que faci bo l'empat del passat diumenge a Masnou. El Terrassa, 6è, és a només un punt dels llocs de play-off, posició que ocupa un Prat que visita el Manlleu. A més, és una jornada propícia per retallar distàncies amb els aspirants a l'ascens.
ja que hi haurà un enfrontament directe entre Escó i Europa, segon i tercer classificat respectivament. David Pirri té les baixes de Marc Vilajosana, sancionat, i de Casasayas, lesionat. Són dubte Merchan, Segarra, Matamala i Sergi Pérez. El partit es podrà seguir en directe per la Ràdio Municipal de Terrassa. La selecció espanyola masculina de waterpolo s'ha acomiadat de la Lliga Mundial amb victòria. El combinat de Gavi Hernández ha derrotat aquest dimarts Alemanya per 14-8 en partit disputat a la piscina Nova Escullera de Barcelona. No ha estat un partit fàcil, ja que l'equip espanyol anava perdent per 1-4 al primer quart. Ha estat al final del mateix, quan Espanya ha reaccionat davant un parcial, clavant un parcial de 8-0 abans del descans, al qual s'arribava amb 9-4. A la segona meitat, Alemanya ha maquillat el marcador, però en cap moment ha tingut opcions al triomf. Destaquen en aquest partit les actuacions de dos jugadors del Natació Terrassa, Sergi Mora i Fran Sánchez, autors de 4 i 2 gols respectivament. Ivan Gallego i Rubén de Lera han estat els altres dos components del Natació presents també en aquest darrer partit de la Lliga Mundial de Waterpolo. En futbol americà masculí, els Terrassa Reds lluitaran amb els Bocs d'Argentona pel títol de la Lliga Catalana. Els agarencs van donar la gran sorpresa a les semifinals derrotant els favorits al títol, els Vilafranca Eagles, per 27-32 amb una gran remuntada. La final es farà, tindrà lloc, el dia 26 d'abril a Vilafranca. Els Reds buscaran repetir l'èxit d'ara fa 9 anys. Els Terrassa Reds disputaran la final de la Lliga Catalana de Futbol Americà que se celebrarà el 26 d'abril a Vilafranca del Penedès. En aquest mateix escenari, el conjunt agarenc va donar diumenge la gran sorpresa de la jornada, en eliminar en semifinals el gran favorit al títol, els Vilafranca Eagles, per 27-32. El rival dels de Jordi Ventura en la final seran els Bocs d'Argentona, que en l'altra eliminatòria va derrotar el Barcelona Euroloqui per 37-15. Els Reds van anar de menys a més davant d'uns Eagles que arribaven a aquest partit invictes amb un total de 9 victòries. Els vilafranquins, amb el suport de la seva afició, van sortir a per totes i als 5 minuts ja dominaven per 14-0, amb dues accions d'Elias Ramírez i Ismael Cruz. Els terrassencs van saber reaccionar amb un touchdown de Jordi Regau i la transformació del xut extra, però els Eagles tornaven a ampliar les distàncies, arribant al descans amb un tempteig de 27-7. A la represa es va veure un altre partit. Els Reds van fer un tercer quart inoblidable, amb 4 anotacions que capgiraven el marcador. Antonio García, Marc Aparicio i 2 touchdowns de Rigau situaven el 27-32. Els locals no van saber superar el dur cop de la remuntada en tot el darrer quart. Els Reds, doncs, disputaran la seva quarta final de la Lliga Catalana. L'objectiu, repetir l'èxit de 1996, quan van aixecar el seu primer títol. I en rugbi, els carboners derrotaven el seu B de Barcelona per 25-16. Els agarencs van arribar a dominar per 22-0, però els barcelonins van retallar distàncies a la segona meitat davant d'un rival que va perdre Xavi García per lesió. Amb aquest nou triomf, els carboners ja són segons a la taula. Els carboners van derrotar diumenge el sènior B del Club Esportiu Universitari per 25-16. Un triomf que situa l'equip agarenc en segona posició, quan resten 2 partits per acabar la Lliga. El partit va estar marcat per la intensitat defensiva de tots dos equips, ja que ningú va aconseguir moure el marcador inicial fins al final de la primera meitat. Va ser llavors quan els carboners van aconseguir enllaçar 3 marques consecutives i marxar amb avantatge al descans. Els locals van fer un nou assaig a l'inici del segon temps, situant el 22-0, però els barcelonins també van anotar i es van mantenir dins del partit. Després arribaria la jugada desafortunada del partit, quan Xavi García es va fracturar el peroné en rebre una trepitjada. El jugador dels carboners es va retirar en ambulància. Anímicament, els terrassencs ho van notar i no van fer cap assaig més. Els visitants ho van aprofitar per reduir les distàncies, però sense opció a la victòria. No van poder completar el triomf els altres dos equips sèniors del club terrassenc. El B va perdre amb l'Anoia per 27-5, mentre que el femení va caure amb els Sitges per 70-0. I acabem els esports amb l'espectacle del BMX. Terrassa acollia el passat cap de setmana la tercera prova de la Copa d'Espanya. Grans resultats per al club anfitrió, el BMX Terrassa, que va sumar un total de 10 podis.
el Club BMX Terrassa ha sumat un total de 10 podis a la tercera prova de la Copa d'Espanya, celebrada aquest cap de setmana a les seves instal·lacions. Un total de 170 participants procedents de tot l'estat, així com de França i de Finlàndia, han pres part en aquesta competició. De la delegació agarenca, amb un total de 35 pilots, destaquen les victòries de Grisel d'Artigues, tant en la mànega de dissabte com en la de diumenge, en la categoria femenina de 13 a 16 anys. En l'apartat masculí, Gabriel Avellaneda també ha assolit la victòria els dos dies en la categoria d'11 i 12 anys, mentre que Jairo Jordán ho ha fet en la de 6 i 7 anys. En júnior, Francisco Javier García ha sumat un segon i un tercer lloc. També tercer esglaó al podi per Arnau Ventura en nois de 13 i 14 anys i de Max Martín en 9 i 10 anys. A més dels resultats, cal destacar l'èxit organitzatiu de la Copa per part del Club BMX Terrassa i la valoració tan positiva que fan els pilots sobre el circuit de les Arenes. Ens vam tirar a la piscina per organitzar un event a nivell nacional. De fet, som l'únic club a Espanya que aquest any fa doblet. Organitzem Copa d'Espanya i la Lliga Nacional LBR. Som l'únic club que organitzem les dues. Ja a nivell, ja a nivell. I se les juguen, van a totes. Bueno, es un poco complicado este circuito porque tiene más rectas de lo normal. Normalmente tienen 4 rectas y este tiene 6. Y bueno, es un poco diferente porque las curvas, en vez de ser tan cerradas, son un poquito más abiertas y tenemos que pasarlas un poco diferente a otros sitios. Los saltos no son muy grandes, pero se pasan bien. Muy divertido. El madrileny Alejandro Alcojor continua al front de la classificació general en la categoria d'elite amb 83 punts per davant d'Ignacio González i de Kevin Sánchez, segon i tercer respectivament. En categoria femenina, el primer lloc és per a Salomé Barbuzano, seguida d'Utila Inonen i de Daria Torrero. Primero, segundo y tercero. El Centre d'Arts Escèniques de Terrassa busca una família terrassenca per actuar en un projecte que s'estrenarà a l'octubre en el marc del Festival TNT. El muntatge, dirigit per Mariona Naudín, busca una família amb 3 generacions que tingui bona relació entre ells i amb la dansa no professional. Per inscriure's, cal trucar al CAET o bé enviar un correu electrònic. El projecte escènic Una família balla, coproduït pel Festival TNT, busca una família de Terrassa que vulgui participar en aquest muntatge entorn de la família, la dansa i la música. Dirigit per l'artista Mariona Naudín, el projecte no vol seleccionar professionals de la dansa, sinó persones a qui els agradi ballar o que hagin ballat durant la seva vida. Amb la dansa vull dir no la dansa contemporània ni la dansa clàssica, sinó doncs, amb el ball, amb ballar, amb anar-te'n al casino a ballar tango, a ballar vals, el que sigui. La família seleccionada ha de comptar amb 3 generacions i sobretot que tingui ganes de participar-hi. Una família que sigui benvinguda, no? que es portin, que hi hagi bona comunicació, que s'estimin i que sigui fàcil estar junts. I sobretot que tingui moltes ganes de participar en aquest projecte que és molt, molt engrescador, molt bonic i que pot fer-nos créixer molt tant a la família com a mi, com als participants, com a l'equip artístic. El procés constarà d'un taller de teatre gratuït i d'una setmana d'assajos i d'actuacions remunerades. La convocatòria és oberta fins al 22 d'abril. Una família balla es presentarà en el marc del Festival TNT de l'1 al 4 d'octubre. Mariona Naudín s'ha format com a actriu en diverses escoles de Barcelona i es va llicenciar en teatre de gest a l'Institut del Teatre. Posteriorment ha participat en cursos i seminaris de dramatúrgia, coreografia i interpretació a Berlín i Buenos Aires. Ha treballat com a intèrpret per a coreògrafs i directors i ha creat les seves pròpies obres. En els darrers anys s'ha començat a interessar per la part més antropològica de la vida i observar l'escena des d'aquest punt de vista. Entre els seus darrers treballs destaca VIP, homenatge a Severiano Naudín, una peça on reflexionava sobre la seva pròpia família a partir de la figura del seu avi i de diversos fets històrics. Què te sembla? Te l'he explicat bé? Més bé que ell, clar que sí. Perquè no digui tonteries. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha rebut aquest dimarts una delegació de la junta directiva del col·lectiu Mujas T, músics de jazz de Terrassa. La delegació ha estat encapçalada per la seva presidenta, Gemma Plans. Mujas T és un col·lectiu de músics de jazz de la nostra ciutat. Es va crear a la tardor de 2012 i a partir d'aquell any ja va iniciar la seva activitat amb l'objectiu d'aconseguir que els músics formin part del patrimoni cultural que és el jazz a la nostra ciutat. La reunió s'ha fet a la seu d'alcaldia de l'Ajuntament i ha comptat també amb la presència del regidor de Cultura de l'Ajuntament, Amadeu Aguado. Sí, sí. I han estat...
estudiantes, els simpatits, per exemple. El dissabte 25 d'abril el Teatre Principal acollirà una representació de la cantata Carmina Burana de Carl Orff, interpretada per 200 cantaires. És el projecte Participa amb el cor. A 10 dies per l'estrena ja s'han exhaurit totes les localitats de les dues funcions programades inicialment. Dissabte 25 a la nit i diumenge 26 a la tarda. Arran d'aquest èxit, l'organització ha decidit programar una tercera funció diumenge 26 a les 12 del migdia. Les entrades ja estan a la venda a la Casa Soler i Palet. Tant a Platea com a l'amfiteatre costen 16 euros, però hi ha descomptes per a alguns col·lectius. Al Carmina Burana hi participaran 200 cantaires amateurs i professionals, amb Teresa Bert, Oriol Rosés i Xavier Mendoza com a solistes. La direcció general anirà a càrrec de Jordi Casals i els cors seran dirigits per Rosa Maria Rivera, Carles Llongueres, Ramon Rius i Joan Martínez Colàs. També és notícia el fotògraf local Ricard Domènech exposa la mostra titulada Lloc de Pas a la sala de l'Arxiu Tubella. Es tracta d'un recull de 21 fotografies que marquen una particular visió dels sovint desapercebuts passos de vianants. Domènech repassa les ratlles de colors pintades a l'asfalt amb una sorprenent mirada que les hi otorga una singular i especial rellevància. L'Arxiu Tubella acull l'exposició Lloc de Pas del fotògraf terrassenc Ricard Domènech. Es tracta d'un recull de 21 fotografies que marquen una particular visió dels sovint desapercebuts passos de vianants. Domènech repassa les ratlles de colors pintades a l'asfalt amb una sorprenent mirada que els hi atorga una singular i especial rellevància. És un tema que sempre havia trobat molt estètic. Les línies del carrer, quan es mullen, agafen unes coloracions, uns tons diferents. A vegades la gent hi pinta grafits a sobre, o bé els cotxes i deixen la seva marca. I tot això veig que és una cosa que es va com retroalimentant i que és tremendament estètica. I el que va començar una mica quasi com en broma, doncs ho vaig anar començant a fer, anar fent, i així vaig estar doncs, com uns 3 anys, més o menys. Manipulació tècnica no n'hi ha. O sigui, la cosa, si aquell pas de cebre es veu brut, és que està brut. El que sí, hi ha manipulació visual, al punt de vista. Aquí he buscat el racó que em proporciona aquest punt d'estètica que busco. Tots per anar a venir dels llocs i passem. Vull dir, no sé, és com una mena de... podria ser com una sala d'espera. Ho compararia així, no? Una mica sui generis, però com una sala d'espera. I com una sala de passos perduts, vaja. Un viatge per les formes, les ombres i els colors que acompanyen la percepció ciutadana d'una inconscient quotidianitat. La mostra, que es pot veure fins al 25 d'abril, tindrà més endavant una versió ampliada a la pàgina web del fotògraf. L'exposició també podria comptar amb una segona part, a partir de les més de 2.000 fotografies rebutjades en aquesta primera selecció. Doncs bé, amb aquesta exposició fotogràfica de Ricard Domènech tanquem l'informatiu. Gràcies per la seva atenció. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i a internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda de dimecres. A reveure.